El primer diumenge de rebaixes amb els comerços oberts deixa descomptes de fins al 70%. Segons les previsions dels comerciants, enguany s'espera una contenció de la despesa, ja que a les Balears gastarem uns 35 euros menys que l'any passat. Dels 90 euros de mitjana que farem gastar el 2010 a les rebaixes d'estiu, els consumidors ens deixarem uns 55 euros enguany. Tot i que les rebaixes han començat una setmana abans, no ha estat motiu per llançar-se de cap. Yo creo que gastaremos más por persona en casa, seguro. Por comprar 4 cosas aquí y ya está, y res més. Vine el otro día y hoy vengo por otra cosa que me gustó que no me la pude llevar. Y vamos a ser optimistas y bueno, vamos gastando según la necesidad. Esto yo no lo relaciono si el año gasto más o menos, sino según la necesidad de cada uno. Segons l'Associació del Petit i Mitjà Comerç, el percentatge d'estoc recomanat per fer negoci amb les rebaixes hauria de ser del 30%. Als aparadors hi trobarem durant aquests 2 mesos el 42% del gènere que no s'ha venut. Tot i superar aquest percentatge recomanable, els comerciants asseguren que fa 2 anys la quantitat d'estoc acumulat sobrepassava el 50% per mor de la crisi. La coincidència de l'inici de les rebaixes amb la temporada turística podria reanimar econòmicament el sector. Així estaven la majoria de botigues del centre de Palma, buides. Tot i estar el dia ennuvolat, fins i tot han caigut algunes gotes, han estat pocs els que han optat per passar al matí a les rebaixes de ciutat. I és que les botigues de les grans cadenes comercials han ofert descomptes de fins al 70% des del primer dia. La gent ha passejat pels principals carrers del centre. Alguns miraven aparadors, però pocs duien bosses. Jo he passejat tot el matí i he trobat moltes tendes tancades. És una pena que estigui així. Pero ahora he comprado un poquito, espero que baja más un poco. Jo crec que com això és un centre de Palma i és una zona que realment vivim del turisme, ara hi ha molt de vaixells i moltes coses que crec que haurien d'aprofitar aquests dies i obrir un poc més. Els comerciants estan expectants amb aquest període de rebaixes estivals, tot i que encara és prest per fer-ne balanç. Els descomptes acabaran el darrer dia d'agost.